En aquell temps Jesús digué als jueus: Jo sóc el pa viu, baixat del cel. Qui menja aquest pa, viurà per sempre. Més encara, el pa que jo donaré és la meva carn, perquè doni vida al món. Els jueus es posaren a discutir. Deien: com s'ho pot fer, aquest, per donar-nos la seva carn per menjar? Jesús els respongué: us ho dic amb tota veritat, si no mengeu la carn del Fill de l'home i no beveu la seva sang, no podeu tenir vida en vosaltres. Qui menja la meva carn i beu la meva sang té vida eterna, i jo el ressuscitaré el darrer dia. Ben cert, la meva carn és un veritable menjar, i la meva sang és una veritable beguda. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. A mi m'ha enviat el Pare que viu, i jo visc gràcies al Pare. Igualment, els que em mengen a mi viuran gràcies a mi. Aquest és el pa baixat del cel. No és com el que van menjar els vostres pares. Ells van morir, però els qui mengen aquest pa viuran per sempre. Jo sóc el pa viu baixat del cel. Ressona amb el manar del desert. Jo faré ploure pa del cel, però Jesús va més enllà. No dona només un pa, sinó que ell mateix és el pa que sosté la vida. El pa que jo donaré és la meva carn per a la vida del món. Ressona amb el servent que entrega la seva vida pels altres. Ha entregat la seva vida fins a la mort. L'amor de Jesús es fa entrega concreta. Com pot donar-nos aquest la seva carn per menjar? Ressona amb la dificultat humana davant les paraules de Déu. També Nicodem havia preguntat: com pot un home néixer quan ja és vell? El misteri de Déu sovint supera la comprensió immediata. Si no mengeu la carn del Fill de l'home i no beveu la seva sang, no tindreu vida en vosaltres. Ressona amb la Pasqua jueva, on calia menjar l'anyell pasqual. Participar de l'aliment significa entrar en l'aliança i en la salvació. Qui menja la meva carn i beu la meva sang té vida eterna. Ressona amb la promesa: he posat davant teu la vida. En l'Eucaristia, Jesús comunica la seva pròpia vida. La meva carn és veritable menjar i la meva sang és veritable beguda. Ressona amb l'esperança de la resurrecció. Molts dels qui dormen a la pols es despertaran. La comunió amb Crist obre a la vida eterna. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. Ressona amb la saviesa divina que convida al banquet. Veniu, mengeu del meu pa i beveu del vi que he preparat. Jesús és el banquet definitiu de Déu. Tal com jo visc gràcies al Pare, igualment el qui em menja viurà gràcies a mi. Ressona amb la comunió profunda que Déu vol amb el seu poble. També amb la imatge de l'aliança. Jo seré el seu Déu i ells seran el meu poble. L'Eucaristia crea una unió viva amb Crist. Aquest és el pa baixat del cel. Ressona novament amb el manar del desert, però mostrant que el do definitiu de Déu és Crist mateix. Aquest text mostra que Jesús no es conforma a donar ensenyaments o ajudes externes. Vol unir-se profundament amb nosaltres i alimentar la nostra vida des de dins. L'Eucaristia és molt més que un símbol o un record. És Jesús mateix que es dona perquè tinguem vida. Déu no es queda lluny. Es fa aliment, es fa proximitat, es fa comunió. I continua dient avui: qui menja aquest pa viurà per sempre.